Pep Carreras, el regidor d'Agricultura i Medi Ambient, parla de la situació de la processionària en Alzira. Bé, està bé, no n'hi ha plaga, no n'hi ha que alertar-se, però n'hi ha que tindre cura en el que està passant, no? N'hi ha que distinguir l'àmbit forestal, que és normal que n'hi hagin borses d'orugues, és normal, forma part del context mediambiental i no n'hi ha cap problema. Si algú va pel paratge natural... Morta casella, pues que no s'arrimen perquè li pot produir en la pell algun tipus d'al·lèrgia. En l'àmbit urbà i periurbà? En l'àmbit urbà i en l'àmbit periurbà que poden anar les persones, pues això, no? Que vagin molt en cuidado. Si algú té processionària en sa casa, és responsabilitat seua el posar o bé borses de trampes, de feromones femenines per a atrapar el mascle i evitar que se propague, o posar uns anells de plàstic al voltant del pi per a que no baixi cap avall, i això és el que n'hi ha que fer. A més, s'afegís? Simplement dir que és en el context mediambiental el paratge és normal que n'hi hagin. És de veres que l'augment de temperatures i produïda pel canvi climàtic fa que n'hi hagi major intensitat en aquest tipus d'animal, no? En aquest tipus de processió de les orugues. És quan disposen de condicions? Nosaltres, quan disposem de condicions, fem alguna polvoritzada de Bacillus thuringiensis per a banyar els arbres i evitar que vagi a més. Però no podem dir que estiguem en plaga, simplement advertir a la població, sobretot als xiquets, que aquest tipus d'animalets pot produir al·lèrgies en la pell. Hi ha que anar molt en cura en aquest aspecte i si algú pilla algun tipus de processionària de les orugues, ha d'avisar per a que vagi a gent especialitzada per a solventar el problema.